Tenim clar que fer pa és dominar l'art de la fermentació. Com ja sabeu, fermentar és fer que la massa augmenti de volum, com aquesta que està a punt d'entrar al forn, però a més, que s'hi desenvolupin aromes, sabors i que sigui molt més nutritiva. Per fer-ho tenim dos camins diferents. O bé afegim el clàssic llevat de forner, ja sigui fresc o en pols, o bé ens creem la nostra pròpia massa mare. Només calen, senzillament, dos ingredients. Per un costat, aigua mineral lleugerament càlida, tèbia, i per un altre costat, farina integral. Per començar a fer aquesta barreja, la massa mare, necessitem el clàssic tarro que tenim tots a la cuina, important que tanqui bé i on afegirem, sense necessitat ni de pesar-ho, la farina integral. Amb un dit i mig n'hi haurà suficient. Un cop tenim la farina, haurem de posar aproximadament la mateixa quantitat d'aigua a la barreja. Un cop la tenim, comencem a barrejar, tan senzill com això. Si veieu que està una miqueta dura, afegiu una mica d'aigua. Un cop remenat, l'objectiu és que us quedi una pasteta més o menys d'aquesta consistència, que no arribi a caure de la forquilla, però que sigui lleugerament tubeta. Ja no hem de fer res més, senzillament esperar 24 hores. El que us recomano, no arribeu a tancar la tapa del tot perquè segueixi oxigenant i heu de procurar un ambient el més càlid possible, aproximadament 26-28 graus. Per exemple, a ple hivern el que podeu fer és buscar un raconet a prop de l'estufa, o un petit truc que no el digueu a ningú, és deixar-lo sobre del router d'internet. Allà manté molt bé aquesta calidesa tan necessària. Passat 24 hores, el que trobareu és una cosa molt semblant a la del primer dia. Gairebé no hi haurà hagut diferència. Descarteu la meitat de la barreja, perquè ara és qüestió d'anar multiplicant. I tornem a repetir l'exercici del dia anterior. A partir del segon-tercer dia, no us preocupeu si trigueu una miqueta més, veureu que la vostra massa mare comença a donar els primers signes d'activitat, de vida. Enhorabona, ja esteu creant vida. Veureu petites bombolles i aquella olor tan estranya, gairebé plàstica del principi, comença a convertir-se en una olor pura de fermentació, d'acidesa. Bé, en aquest moment fareu dues coses. Primer, tornarem a refrescar amb més aigua i més farina, però anirem retallant els temps de fermentació. En lloc d'esperar-me 24 hores fins l'endemà, començaré a esperar-me en 16, després 12, 8, 4... I a més, un altre petit detall. Ara sí que serà el moment de tancar la tapa després de cada refresc. Aproximadament al cap d'una setmana, que ja tenim, ara sí, la nostra massa mare esplendorosa. Això succeirà quan després d'unes 2 horetes, aproximadament d'haver afegit l'aigua i la farina, veurem que ha augmentat de volum gairebé el doble. Hi ha un munt de bombolletes, té un aspecte com de mousse. I sobretot, el més important, el gas. Escolteu aquest aroma de fermentació, això és espectacular. Com la podeu conservar? Doncs mireu, el que haureu de fer és senzillament deixar-la en nevera. La podeu reservar durant setmanes, fins i tot mesos sense alimentar-la. Quan la vulgueu utilitzar, l'haureu de treure el dia abans i tornar-la a alimentar. Per què? Perquè tots aquest munt de microorganismes que hauran anat morint progressivament durant aquest temps com d'hibernació, tornin a viure i estar exultants per fermentar el vostre pa. Només un petit consell. Sobretot, mai us quedeu sense massa mare. Sempre procureu deixar-vos-en una miqueta per tornar a multiplicar més farina i aigua, guardar en nevera i de nou esperar el següent pa que vulgueu fer a casa. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.